Hola a tots i a totes, soc Víctor Pastor, soc músic i aquest és el meu instrument, el violí, i ara compartiré amb vosaltres un xicotet fragment de l'adagio de la primera sonata per a violí solo de Johann Sebastian Bach. Aquesta sonata forma part d'un conjunt de 6 obres, que són 3 partites i 3 sonates per a violí solo, i són una de les peces claus en la història de la música per a violí, especialment per a violí solo. Aquest adagio és un moviment molt tranquil, molt meditatiu, i està basat en un coral a 4 veus. I encara que ho interpretem amb un sol instrument, aquestes 4 veus estan a les 4 cordes del violí, on cadascuna d'elles representa aquesta personalitat de les 4 veus i també el color, on la corda més greu és aquest color fosc i fort del baix i la corda més aguda és el color delicat de la soprano. Espero que us agrade i us anime a tots a escoltar el conjunt de les 6 peces i si em permeteu una recomanació, us recomana el violinista Yehudi Menuhin.